nosaltres què fem? Doncs fem síntesis, caracterització i desenvolupament fins a de nous fàrmacs o de nous biomaterials fins a fases preclíniques per aplicacions biomèdiques, i un d'aquests biomaterials són nous fàrmacs. Aquí us presentaré alguns fàrmacs tradicionals que segurament alguns, la majoria, us sonen, que n'he portat aquí també de rotllo per fer-ho els típics fàrmacs, pastilles, però que també tenim d'aplicacions tòpiques, el trombocid, o inclús també quan vas a l'hospital que t'injecten els fàrmacs, que tenim tant que poden ser pastilles, tòpics o en vena. I aquí també teniu diversos exemples. Però què ens passa amb aquests fàrmacs? Si és que quan tu els injectes al cos, aquests no són específics, se'n van a tot arreu, és a dir, tu prens un ibuprofeno perquè et fa mal al coll, al cap o a l'esquena. Podeu veure en aquest cas que si injectem un fàrmac per la vena, el fàrmac en rosa es reparteix per tot el cos. Per tant, que no són específics si, per exemple, volem que arribem, vull dir que aquest fàrmac arribi a un tumor, al fetge, a on sigui. Per tant, que aquests fàrmacs tenen un problema i és que no són específics d'una zona concreta. Per tant, com aconseguim que siguin més específics d'un òrgan, teixit o càncer que nosaltres vulguem tractar? Doncs com ho fem amb la nanomedicina? Que a priori sempre hi ha, com s'ha fet a les pel·lícules de ciència-ficció i tal, els robots petits. En aquest cas no tots són robots petits, però hi ha una part de la nanomedicina que nosaltres ens quedarem més són les nanopartícules. Són partícules, això és més fàcil d'entendre, i petites. Però dins d'aquest subgrup hi ha les nanocàpsules, que és el que jo us parlaré ara. Doncs gràcies a les nanocàpsules també fem que aconseguim que els fàrmacs siguin més específics. La paraula nanocàpsules està composta per dues parts, per tant anem a veure les dues parts per separat. Nano, per començar, aquí teniu una escala de longitud i podeu veure diferents mides de longitud, i on tenim aquí una pilota de tenis que aproximadament fa uns 10 centímetres, però aquí més avall tenim el que és un nanòmetre. Són 100 milions de vegades més petit, o sigui que hem d'agafar una pilota de tenis, la dividim en 10 parts, ens quedem amb una part i així fins a 8 vegades. Aquí ja podeu veure que estem parlant de coses bastant petites. I càpsules, càpsules ens anem per tota la vida, vull dir, càpsules de cafè, ous Kinders, pokeballs, un ou. I què fan les càpsules? Doncs protecció i emmagatzematge. És a dir, nosaltres tenim una cosa dins que ho protegim d'alguna manera. Per tant, tenim tant nano, per tant petit, i alguna cosa que envolta que protegeix una altra cosa. Què poden encapsular aquestes nanocàpsules? Com hem dit, tenen tamanys de nanòmetres, de 200 nanòmetres o menys. Què poden encapsular? Doncs molècules de mida nanomètrica, com poden ser fàrmacs tradicionals, proteïnes, àcids nucleics, però també inclús olors, fragàncies, o bé molècules fluorescents. Podem fer que aquestes nanocàpsules siguin brillants. I també posar o sigui, la típica cosa que te compres pel carrer, doncs això és una càpsula, i al final li fiques també coses a dins, i això et serveix com una càpsula molt més gran, però bàsicament funciona igual. Tu li fiques encapsules el fàrmac i ja tens la teva càpsula, en aquest cas més gran. Però com aconseguim que vagin a parar allà on nosaltres volem, modificant la seva superfície? Com ho fem? Doncs li fiquem una molècula, per exemple, aquí la seva superfície, com un pèl, diguem-ne. Aquesta molècula serà reconeguda per, això és una cèl·lula, per una altra molècula que té a la cèl·lula. Per tant, seran específics. Això es reconeixerà amb això. Per tant, aconseguirem que tota la nostra nanocàpsula sigui atreta i vagi dirigida a la nostra cèl·lula d'interès. En aquest cas, en una persona, en comptes d'injectar un fàrmac tradicional, injectarem un fàrmac en una nanocàpsula. Aquí podeu veure que la nanocàpsula amb això de lila, que és el fàrmac, que tenen una mida nanomètrica i que viatja a través de la sang i arriba, en aquest cas, al tumor que nosaltres volem tractar. Això representa el tumor que està localitzat aquí als pulmons i al fetge.
I com us he comentat, hi ha com aquestes petites molècules que són reconegudes per aquestes cèl·lules que hi ha, perquè són reconegudes per les cèl·lules, i després les nanocàpsules entren a dins, alliberen el fàrmac i doncs aconseguim eliminar el tumor. Per tant, aconseguim que aquests fàrmacs vagin a parar en el nostre lloc específic que volem tractar. Actualment hi ha fàrmacs basats en nanocàpsules, vull dir, molts quimioteràpics, per exemple, fàrmacs que es fan servir per quimioteràpia, doncs utilitzen nanocàpsules. Tenim diversos que ja estan aprovats. I nosaltres, al grup, què fem? Doncs estem intentant desenvolupar nous fàrmacs. En aquest cas, estem intentant desenvolupar un a través d'un projecte europeu i aquest fàrmac es diu la NanoGDA, que també és una nanocàpsula. Que aquí també us porto, és un líquid, podeu veure que és de color més o menys transparent, de color blanc, però això és el que nosaltres fem al laboratori. I en aquest cas, aquí dins que podríeu dir Jupito. Si ho mirem per un microscopi, tenim aquestes nanocàpsules. Per tant, aquesta imatge correspon al que tenim aquí dins. El que passa que no ho veiem perquè és de mida nanomètrica. Ja hi moltes gràcies. Science Queers.